Hi motherfuckers, I'm Peter Vegetarian, a shit reporter of the program Dancing with the Stars. Today we're going to the star program of the radio stations, Press to Post Zero, in the dangerous city of Cornelia. Look at this. Benvinguts al Pressupost Zero, un programa que poca gent s'atreviria a fer. Amb Toni Jiménez, Nathalie Gamé, Marc Fort, Artur Joaniquet, Jandro Vega i, atenció, David Amador. Agafeu-vos, que venen revolts. Today we meet these homeless. Aquí al programa som gent molt professional. Ens aixequem ben d'hora per venir a preparar el programa. Hola Marc. Bona, Què tal? només un quart d'hora abans, que anem millorant. No em paris, te porto una resaca. Vaig a fer coses. Vinga, va. Au. Bon dia! Home, un altre. Què 10 tal? minuts, Bueno. Vinga, va, a treballar que ja toca fer alguna cosa. Deixa'm 5 minuts que vaig a prendre'm un cafè. Què passa, tio? 5 minuts, Va, vaig a dormir una estona, Desperta'm. Com que dormir una estona? Però sí, comencem ja. El sofà és molt còmode, tio. Em tombo aquí 5 minuts i em desperteu, vale? Nosaltres som gent del carrer, gent propera. No som com els polítics que s'allunyen de la seva ciutadania. No, nosaltres fem l'humor per la gent del carrer, la nostra gent. Ai, nois, em vaig anar al Liceu. No sabeu el que em va costar trobar parking pel Ferrari, superfort, a part Barcelona. És superheavy. Està plena de pobres i d'immigrants per tot arreu. No em parlis, jo l'altre dia anàvem amb el meu Porsche i també no hi havia lloc per aparcar. O sigui, els cotxes de menys de 100.000 euros no s'haurien de deixar aparcar enlloc. És tan injust, tio. Sí, és que estem en un poble que els cotxes que passen és que embruten la imatge de Barcelona, que està tan pija nostra. I de Cornellà i de tot arreu. De tot arreu. És molt heavy, Sí, això. és que ja no podem anar al Liceu bé. Jo l'altre dia que vaig a comprar, pago el bitllet de 500 euros i em diuen que no tindran canvi. Com si jo hagués de la cartera meva. Hi boys! When we recorded? Yeah. No. In this moment. Beautiful car. No, thank you. Yes, Oh, elegant. Thank you. It's English style. Nano, la gorra nano! Nosaltres tenim el millor equip de producció, per això sempre aconseguim les millors entrevistes. A ver, Macu, ¿por qué no buscas una entrevista para hoy, anda? Què et sembla el tio aquell que canta lo de l'Helena de Borbón o la Carmen de Mairena? Bueno, si no hi ha res millor. No. Marianna! Sí, dígame. Sí, sóc jo, l'Albert. ¿Qué querías, buen amigo? Mira, que aquesta setmana no tinc entrevista, i no m'ha arribat el sobre d'aquell del Bárcenas.
lo siento mucho, es que ahora no puedo mandártelo. Es que me lo he gastado todo en chuches. Pero si quieres te mando un tupper de empanadas gallegas que hace mi madre, que están buenísimas. No, deixa-ho, prefereixo el sobre del Bárcenas. Bueno, como quieras. Escolta, no tindràs per casualitat el telèfon del tio aquell que canta lo de Elena de Borbón tiene sentido del humor i tot això? Es que eso también lo llevaba Bárcenas, él llevaba la agenda de frikis. Joder, quina llàstima estigueu enfadats ara. Bueno, si quieres, como favor personal te concedo una entrevista para hablar de lo que quieras. De Gürtel, del cabrón de Bárcenas, la Merkel que me obliga a chuparle los pies. Nada, déjalo, a nadie le importa tu vida. Gracias por nada, ¿eh? Cago en tot. Ara li truco. ¡Boludo! ¿Estás ahí? Sí, sos Albert, ¿no? ¿Qué tal? ¿Cómo andas, lindo? Hombre, pues mira, aquí estamos. ¿Me vas a hacer esta entrevista que me dijiste? Des de quan tenir 4 pilotes d'or és motiu perquè t'entrevistem aquí al pressupost zero. És que em treus de polleguera. Bueno, yo creía, no sé, porque... Sí, jo creia. Va, aviam, el que t'anava a dir. No tindràs per casualitat el telèfon de la Carmen de Mairena, que m'han dit que us veuen bastant junts i tal. Es que yo soy más de quedar con Valete. Joder, Estás confundido de persona. cada dia tens els gustos més raros. Pues res, vale, adeu, tampoc em serveixes. Sí, hasta luego. Jandro, et torna tu cafè de papa! Vale, ja està, feina feta. A veure, que quedi clar, malparits. Jo només faré ràdio de qualitat. Hòstia, mira, no te'n recordes aquí, vas copiar el guió l'altre dia? Del Temón, del CNO, aquell o el del Sempre en Galícia? Hòstia, no me'n recordo. Artur, tu te'n recordes de qui li van copiar? Sí, Sant Cura, que estava amb el seu sistema de premitsdiada. Hòstia, és veritat que... Abans de les dues no pots recordar. No me'n recordava, i com que soc nou, no me'n recordo del seu sistema de 7 migdiades. Tampoc no el mullis per la nit, Com el Remis, sí, Sant Cura. Hòstia, tu, mira, un guió del Temol. Hosti, Ja tenim programa. La gent es pensa que fem les seccions per omplir espai. Però no és això, sinó, en realitat, les fem per treure profit dels talents individuals i únics que té cadascun dels nostres col·laboradors. Ja està, no? Vinga. Artur, el Marc diu que li donguis l'àudio a YouTube. Aquest. Aviam, era cafè amb llet amb la llet descremada, cafè amb llet amb la llet natural i amb sacarina i un carajillo de ron. No, el carajillo és meu! No. La sacarina és d'ell! No, el meu és amb sucre morell de màquina. Que jo queria un roncola. Hòstia, Marc, d'on treus els becaris? 3 cafè con leche! No sabés si baixa. Nois, que comencem? Vinga! Tengo todo, papi, tengo todo, papi, tengo pan, tengo pan, tengo una sabrosura. Tengo todo, papi. Hola, bona tarda, benvinguts al pressupost zero. Són les 4:02. I anem amb les notícies? De veritat? És que sou tots uns fills de la gran! De què? Mira! De què? Me'n vaig, però per què ets de l'hospital? Mira, hombre. L is for
more than anyone that you adore can love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Doing love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. You adore can love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Doing love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. This is the end. My only friend, the end. See you soon.